Comencem amb la primera de les xerrades d'aquest diumenge. Tenim amb nosaltres el Far Friki de l'Empordà. També tenim a Director Frustrat i Albert Arrés de la Batcova. Ens vindran a parlar de com és créixer amb superherois. Com s'ha viscut tot el que és els superherois en el cinema. Us deixo amb ells. Molt bones, merci per seguir escoltant-nos. La idea és, com ja sabeu, sempre fem xerrades de Marvel versus DC i parlarem una mica de créixer com a superherois i com han anat evolucionant en el món del cinema els superherois. Pau, primer, començo per tu. Primera experiència en pel·lícules superherois. Quina va ser la primera pel·lícula que vas veure? Per què i com? Si és DC, passem a la següent pregunta. Doncs mira, casualment sí, és DC, la primera que recordo. I sí, de fet, mira, aquí no li costa gens ensenyar la camiseta, evidentment, ja ho sabeu, però diria que la primera que tinc record d'haver vist era a casa i va ser el Superman de Donner. És la primera pel·lícula de superherois que jo recordo haver vist. La primera al cinema sí que recordo que va ser un Batman de Barton. O sigui, no sé per què al cinema vaig anar amb DC, quan la realitat és el contrari, però és això. I a més suposo que devia ser el Superman, ara potser tinc molt mala memòria, però no sé si a TV3 la van arribar a passar. Diria que sí, això sí. I recordo això, haver-la vist a casa i al·lucinar al veure Christopher Reeve volant, perquè en aquella època ara els efectes han millorat molt i el que vulguis, però era la primera vegada que realment jo veia una persona volant i amb aquella tendra edat que ho veus t'acabes creient que aquella persona realment vola en pantalla. Molt bé. Marcos, teva primera experiència amb superherois, pel·lícules superherois? Exactament el mateix que ha dit en Pau, o sigui, bàsicament va ser Superman perquè recordem que als 80 la nostra època va ser DC qui va posar la davantera davant de fer pel·lícules i tenia més el... Bueno, era el que manava en aquella època fent pel·lícules. Igual que ara. No siguis dolent. No. Pibe, tu per edat devia ser Errol Flynn, la primera que... Errol Flynn tocant el piano. A veure... En Robin Hood, en blanc i negre. Clar, aquí la franja d'edat, tots... Pues tu i jo hem coincidit que n'hem vist una i ara la comentarem. Sí, que aquesta ni me'n recordava, Sí. Jo, tot i que aquí el 20% sigui de fer, sí que és veritat que jo també vaig començar a mirar les pel·lícules del cine de fer, perquè és l'única cosa que hi havia. Tot i que hi havia produccions Marvel, però no eren poc conegudes, ja els hem donat a conèixer el Far, aquestes, però sí que és veritat que la primera que recordo és en Superman. Recordo una pel·lícula d'en Batman de l'Adam West als cinemes de Roses, quan encara no hi havia els cinemes de Roses, i recordo també dues sèries. Una, El Gran Héroe Americano, que jo crec que aquesta també, si bé no era cap superheroi reconegut, ens va fer entrar una mica en aquest món dels extrapoders. I llavors l'altra va ser l'Increïble Hulk. L'Increïble Hulk, d'en Lou Ferrigno. Aquesta la feien per la televisió pública i també, em van curiosir. El que passa és que em fotia por a mi, Em feia por i la vaig deixar de veure per això. Sí, I aquesta què deies tu? Pues va, ara jo. La primera experiència en cinema de superherois va ser en televisió i va ser Superman. Recordo el trauma, l'emprenyada de no haver pogut anar a veure Superman 2 al cinema perquè em van trencar una promesa i és una cosa que no perdonaré mai a la meva tieta. Traumes infantils. Traumes infantils, sí. I abans de la de Batman de Barton en el cinema, resulta que ell també l'estava mirant i és... Disney va treure una pel·li molt estranya que es diu Condorman. Pues jo aquesta l'he vist al cinema, ell també diu que la recorda haver vist al cinema. I era d'un tio molt boig que es feia un traje de còndor, que ara recordo l'escena de com saltava de la Torre Eiffel amb les ales aquelles desplegables. Sí, també hi havia persecucions amb el Còndor mòbil i una sèrie de cotxes de Porsche. Era una pel·li molt... La mires ara, no l'aguantes fent...
Això que dius de Condor Mòbil, això després en parlarem perquè és curiós que a tots els superherois els intenten ficar vehicles, no? I és curiós com també Spider-Man acaba tinguent un buggy que dius, per què necessita Spider-Man un buggy? També llavors podem comentar allò de les mascotes, que també dius, vale, un gos que vola i encapa, parlem-ne, per què? Però bueno, jo la meva preferència va ser, doncs, si no me'l recordo, devia ser amb el Hulk de televisió de Lou Ferrigno. Em va impressionar molt, em va al·lucinar veure un tio que es ficava així tot verd i quan trencava la roba i es tornava a posar normal, tornava a tenir la roba normal, que dius, hòstia, aquesta roba és màgica, jo necessito aquesta roba. Spandex. I llavors suposo que si devia ser, si me'l recordo, devia ser el Superman que recordem tot de Christopher Reeve, que per mi és la pel·lícula que marca l'inici de les grans pel·lícules de superherois, perquè ningú s'havia atrevit a fer una pel·lícula així i encara ara, si la veus ara, aguanta molt bé. Perquè té molt d'efecte pràctic. Però, o sigui, són les nostres primeres experiències, però allò no era gènere de superherois encara. Ja hi arribarem, això. No, eren coses rares que es feien al cinema. No, bueno, Superman i aquestes coses sí. Llavors, més endavant vaig tindre les... No me'n recordo com vaig arribar a veure-la, la famosa, aquí sèrie, però que era pel·lícula de Spider-Man. Bueno, això també us ho volia comentar. Estem parlant d'en Superman, que és de l'any 78. Clar, l'any 78 Marvel ja havia fet coses. Sí. Havia fet pel·lícules del Doctor Strange, havia fet la sèrie en Hulk, la sèrie de l'Spider-Man, les pel·lícules de l'Spider-Man, però aquí no arribaven. Aquí no sabies que existien gaire bé. Jo me'n recordo al Teatre Jardí una pel·lícula de Spider-Man, d'aquesta, la del Desafío del Dragón, que es deia. En principi la tercera pel·lícula, que en principi era sèrie. Tu no vas anar al Jardí, tu devies anar al Juncària. No, al Jardí. Era al Jardí? Jardí, me'n recordo perfectament. I vaig flipar. I a més, com aquesta pel·lícula, dius, a veure, vaig flipar relativament. Vaig flipar perquè vaig veure el superheroi favorit nostre en moviment, però poca cosa més, En moviment. Clar, però en aquest cas, això era el producte ja sèrie B fregant la Z, en molts de casos. Diguessin que era sèrie A.2. Bueno, era una sèrie no sé si arribava a sèrie B. Era una sèrie molt xunga. I jo, el que ha comentat l'Albert, jo per mi Superman sí que hi és cinema de superherois, perquè està agafant el superheroi i portar-lo a la gran pantalla i, a diferència d'aquestes altres produccions més cutres, diguem-ne d'alguna manera, que s'havien fet abans, aquí jo crec que s'intenta crear ja una superproducció amb un personatge de còmic, que era una cosa que no s'havia fet abans i realment era un risc bastant gros, perquè recordem que en aquella època el còmic encara era considerat com un art una mica menor. O sigui, no era per atraure el gran públic com adaptar un llibre. O sigui, era adaptar un personatge de còmic que sí, que era cultura popular, però que en el cinema podia funcionar o no. Va sortir molt bé, però podia sortir molt malament. Estem parlant molt de l'adaptació de superherois, però també podem parlar d'adaptacions de còmic en si, que hi ha moltes adaptacions també de còmics que no són de superherois, no? Però bueno, el que dius tu, Superman del 78-79 han dit que era. 78. Llavors ja la següent així gran producció, que seria Tim Burton ja? Sí. 89. Entremig no tenim... Bueno, tenim la Superman 2, 3, que bueno, van aguantant el tipus. Com a gran adaptació de còmics, sense ser ben bé superheroi, hi hauria Conan, per exemple, d'en Schwarzenegger, que és una molt bona adaptació de tota una saga de còmics a fer una molt bona història de pel·lícula. Com a mi, la primera, que a mi m'agraden les dues, però la primera és un pepinazo de pel·lícula, com a adaptació de còmic. Recordeu algun altre d'aquesta època? El Vengador Tóxico. Tu m'has preguntat si recordava alguna. El Vengador Tóxico. De Troma, ja és producció super Z, o sigui, de baix cost, però allò era com un superheroi, perquè teníem la història dels orígens, un pringau que lo meten en líquido tóxico i es converteix en un super... en una espècie de Hulk, per dir-ho d'alguna manera. I ha tingut còmics a Marvel, o sigui, aquest el podríem considerar un superheroi. I a més, ara estàvem parlant del Batman d'en Keaton. Esclar, jo, per exemple, també recordo, perquè els hem investigat recentment, totes les produccions que hi van haver-hi. Jo el que em va sobtar més quan hem fet aquests últims anys, que vam fer les investigacions de totes les sèries Marvel que hi ha hagut
Jo el que vaig flipar molt... Sí, bueno, aquí tenim la propaganda del programa, que si el voleu seguir. Ara ja està, ja hem acabat, l'hem acabat. Sèrie tancada. Ja hem arribat al 98, ja l'hem acabat. Llavors el que ens va sobtar més va ser veure com hi havia produccions que gairebé no sabíem ni que existien. I qui són? Des de l'any 44 que hi ha produccions Marvel, hi ha sèries Marvel, i després ja passem als anys 70, 80. El que passa és que no van tenir el ressò. Ara, per exemple, veig aquesta que tens aquí, que és la de... Sí, la de Punisher, que és de, si no recordo malament, del 86, 89. Amb en Dolph Lundgren. Sí, amb Dolph Lundgren i... Clar, vull dir, adaptacions hi ha hagut, però jo crec que el recorregut, o, jo què sé, la coneixença del gran públic, en aquests anys ha sigut molt més a l'apartat dels superherois de DC que no pas a l'apartat dels superherois Marvel, que també han existit, però no sé per què. Bueno, potser per la qualitat també, no ens enganyem, perquè quan el 78 en Superman volava, Superman d'en Donner volava, hòstia, l'Spiderman estava enganxat en Photoshop, quan encara no hi havia Photoshop. Clar, és que és el problema d'aquesta època, o sigui, no sé per quin motiu les produccions basades en personatges de DC eren superproduccions, hi havia calés, hi havia per fer-les, i en canvi les superproduccions basades en Marvel era producte televisiu el problema és que, això n'hem parlat alguna vegada en algun dels nostres podcasts, DC sí que sabia vendre molt bé els seus drets televisius i els seus personatges, cosa que Marvel ja començava a passar una època dura econòmicament i malvenia els seus drets el primer que passava. D'aquí que tinguéssim aquestes produccions tan de baixa qualitat o tinguéssim diferents versions o perquè actualment Marvel Entertainment no té els drets de Spider-Man cinematogràfics, per desgràcia nostra, en aquest sentit. Llavors, altres produccions que surten una mica potser de les grans Marvel i DC, suposo que també recordeu Darkman. De Sam Raimi. Primeres pel·lícules de Sam Raimi que... Liam Neeson. Sam Raimi i Liam Neeson. Jo recordo aquesta, haver-la vist directament en VHS del videoclub. No recordo si va anar a estrena en cinemes, jo no en soc conscient. Però quan la vaig veure, és dir, hòstia, un actor que ja em cridava l'atenció en aquella època i que, bueno, ara és un de les estrelles top de Hollywood, no? Fent d'un superheroi superfosc, amb la cara demacrada, que agafava múltiples identitats, molt rotllo el fantasma de l'òpera, no? I, hòstia, a mi em va encantar aquesta pel·li. Jo tinc molt bon record d'aquesta, de Darkman, i és una pel·li que després amb els anys he vist que hi ha molta gent que no la coneix. No en sap ni que existeix, i és una pena. Sí, perquè va quedar molt de sèrie B, per dir-ho així. Són d'aquelles pel·lícules de superherois que la gent no acaba de conèixer, però que estan allà. I una altra que recordo jo molt bé és Rocketeer, del 91. Rocketeer, que és molt d'aventures amb nazis, amb el tio que porta un coet que es troba experimental i que pot volar. Rocketeer és meravellosa. I la mires avui en dia i és una pel·li que t'aguanta molt bé perquè està ambientada en aquella època, que té els nazis, que té tot això. És com un Indiana Jones que puede volar, dit d'una manera així. De Darkman, no sé si recordeu que va haver-hi una segona part molt dolenta. El retorn de Durant, del 1995, dirigida per Bradford May, que és una seqüela directa de... Aquesta va sortir directament a vídeo. Però era bastant nefasta. Llavors, una altra que sortiria també d'aquestes grans majors, Rocketeer. Jo la recordo amb molt de carinyo, Rocketeer. És que sí. Buscant altres coses. Ell va al seu rotllo. M'ha saltat el guió, jo continuo el meu guió. Rocketeer, si per un dia que tinc escaleta, no me la salteu. Si la mireu avui en dia, és el que deia en Marcos ara fa un moment, funciona molt bé encara. Perdó, ara estava girant en Timothy Dalton amb una altra pel·li, m'he liat. Hi ha Jennifer Connelly, segurament el primer, o un dels primers amors platònics de molts dels d'aquesta taula, com a mínim va ser el meu, directament. I és una pel·li, que comentava en Marcos, d'aventures que aguanta molt bé el tipus. Evidentment, els efectes són els que són, és el que hi ha d'aquella època, però es deixa veure molt i molt bé avui en dia encara.
I aquesta sí que recordo que hi va haver una bona campanya de publicitat, per exemple. Així com amb Darkman ni idea, en Rocketeer, jo recordo haver vist molts anuncis a televisió, també en part perquè era l'època en què Timothy Dalton ho estava patant bastant en el cinema i era un reclam per aquesta pel·lícula. Tu dius que hi va haver una propaganda, que abans... Sí, havia sigut un dels actors que va fer de James Bond, vull dir que tenia el seu reconeixement. Abans una de les neurones se m'han anat i ja no me'n recordava. Amb el problema de Superman és que encara la censura, tot i que el tio Paco ja no hi era, la volien prohibir perquè tenien por, que va passar puntualment, tenien por que els nanos es llancessin per volar. Sí, amb Superman van tenir por la censura d'Espanya que algun nen s'intentés llançar per volar i la volien prohibir. No, ho desconeixia. Pues... Bueno, i parlant de Rocketeer, jo la vaig veure a Las Vegas, la difunta Las Vegas. El què? Que jo Rocketeer la vaig veure a Las Vegas. En el cinema a Las Vegas. Al cinema a Las Vegas. No me'n vaig anar als Estats Units a veure-la, sinó al cinema a Las Vegas. Jo recordo que era d'aquelles pel·lis que vaig veure allà i vaig sortir fascinat. Rocketeer. Que jo aquestes, un minut que veia l'Albert amb Darkman. Jo, Rocketeer, recordo veure-la amb VHS també. Ah, perquè... sí? Sí. No, jo no la vaig veure al cine, aquesta. Els Ultònia de Girona. Va, doncs jo no. I recordo que era una època molt maca, que hem viscut molts d'aquí, els més joves no sabran, que era el fet d'anar al videoclub i que triaves moltes vegades la pel·lícula per la portada. I la portada de Darkman i la portada de Rocketeer eren molt xules. Sí. I et cridaven l'atenció de seguida, i per això jo al cine, Darkman, evidentment, la vaig anar amb VHS, però Rocketeer diria que també, que la vaig llogar un cap de setmana. Aquí a Girona, no ho sé, nosaltres aquí a Figueres teníem la sort que teníem el cinema Juncària, que està davant del que seria ara el jardí, que ens feien la doble sessió. Sí, era amb el senyor de les llaminadures, el del Carrito. Ens feien sessió doble de pel·lícula, que normalment una era bona i l'altra era, bueno, l'altra te la devíem passar, o llavors, per la mainada, els diumenges a la tarda, a la Cate, ens feien també doble sessió, que jo me'n recordo d'haver vist grans pel·lícules, ja com El senyor de les bèsties, que se'l surt de superheroi per veure El senyor de les bèsties i tot això. No sé si Girona vau tenir la possibilitat, però eren possibilitats de veure pel·lícules d'aquestes que dius tu que potser no arribaven a la televisió o als grans cinemes i el podíem veure d'aquesta manera. Una altra que vull parlar ara, The Shadow, La sombra, d'Alec Baldwin. Jo aquesta també recordo haver-la anat a veure en estrena en cinema. Hi havia l'Alec Baldwin, era quan estava amb la Kim Basinger, era una parella que qui li anava al salseo de Hollywood estaven en el seu punt d'apogeo. I es van publicar uns còmics alhora, que jo els conservo encara amb grapa, que els va publicar Cinco, que era de la sombra. I, hòstia, si Batman és un personatge fosc, fàcilment adaptable a una història fosca, la sombra aquí quasi es passen de frenada, perquè la pel·li tenia un to molt xungo. I jo crec que per això no va acabar de triomfar. I jo la recordo molt de carinyo. Gran banda sonora de Mecano. Sombra aquí, sombra allà. Adéu. Que forçat. Ara havies de tirar el micro. Ara que has fet la referència a Batman, jo Shadow sempre l'he trobat no una còpia, però un Batman wannabe. Una miqueta més bèstia, però agafa molt de Batman, el personatge de Shadow. A millor Batman el tenim a Marvel, que és el Caballero Luna, però bueno. Tu en tenies passat l'any, no sé, la que tenies tu aquí apuntada, Marcos. No, és molt més cap aquí. Parlem primer de The Phantom, també, que també està basada en un gran còmic clàssic. No sé si l'havíeu vista. Jo aquesta l'he vista a televisió, perquè la vaig veure molts anys després de que s'estrenés. No sé si la tenies present. I no l'has tornat a però veure sí que mai totes més. aquestes pel·lícules que anem anomenant ara, que no són ni d'una casa gran ni de l'altra casa gran, ni de Marvel ni de DC, demostra que també una mica el poder del cinema de temàtica superheroi. Perquè al final qualsevol productora va voler fer una pel·lícula més o menys de superheroi. I veia que devien tenir força èxit, perquè pel·lícules com Rocketeer o The Shadow o aquest de Phantom, ostres, els devien fer per alguna cosa, no? Perquè devien veure que tenien el seu públic. Aquesta de Phantom jo no me'n recordo gaire,
Jo crec que això ve una mica de l'èxit del Batman de Burton, va provocar això, que productores comencessin a buscar drets de personatges. I molts d'aquests personatges surten del fet de que, clar, tu no pots anar a comprar grans noms, a menys que no tinguis bastanta pasta, o compris alguna de Marvel que estàvem de capa caiguda. I per això estava molt repartit. I vas agafant personatges més no secundaris, més desconeguts pel gran públic. És que Shadow venia de l'època del còmic pulp dels 40. El fantasma, l'hombre enmascarado, que sí, no sé si l'heu vist mai o teniu una imatge, anava de color lila, tot tapat, amb un antifàs negre i un cinturón supercantón, amb una catxa de pistoles que no hi ha qui les aguanti. I a l'anell de la calavera. I tot això passava en un ambient tropical. O sigui, era una cosa molt esperpèntica, ¿vale? Una cosa molt estranya. I si el veieu en còmic publicat, són d'aquests de l'època de Flash Gordon, que són en format apaisat, superenorme i amb un blanc i negre o un colorejat molt raro. Que són còmics molt recomanables. Ara tenim editores... Sí. Fills de la seva època, molt xulos, tot el que tu vulguis, però vull dir que anaven a buscar aquests personatges que ja havien passat el seu moment. Per tema de pasta, suposo. Perquè eren més baratos de comprar. Saltant molt, ara canviant molt la temàtica de superherois, si jo us dic un héroe de acero llamado Steel, Shaquille O'Neal, en la pitjor adaptació que s'ha fet mai a DC d'una pel·lícula de superherois, sense cap mena de dubte. Aquí em sembla que aquí va començar de DC. La davallada de DC em sembla que va començar aquí, va ser el vostre gafe. Bueno, aquesta... Sí, Steel és superheroi de DC perquè és el de la muerte de Superman, si no recordo malament. Sí, quan varen matar a Superman en el còmic, varen sortir 4 Supermans alternatius i un d'ells era un senyor que es posava una armadura, que era un treballador de la construcció que es ficava una armadura de ferro i que conservava l'esperit, l'essència del personatge. I Shaquille O'Neal, que ja era una bèstia de proporcions considerables a la NBA dels Estats Units, va dir, jo vull fer això. I, de veritat, ni us hi acosteu, però és que no la toqueu ni amb un pal. És una de les pel·lícules més dolentes que us podeu tirar a la cara. Que dolenta? A veure, és molt dolenta. És una pel·li de DC. No la rebutgis ara com, ui, no, això no és de DC. És una pel·li de DC que, quan la veus de petit, encara te pot agradar, perquè veus en Shaquille O'Neal, veus que té aquelles cosetes. Jo no recordo... Quines cosetes? Quan jo la vaig veure de petit vaig dir, ai, no està malament. Ara la veus i dius, ai, voy a vomitar, no? És diferent l'enfoque. No, és que, si no me'l recordo, em sembla que va ser en Shaquille O'Neal directament que va comprar els drets del personatge. O sigui, va ser en Shaquille O'Neal que directament, amb el seu pasta, va dir, no, jo compro els drets d'aquest personatge i jo els la faig. O sigui, sí, va comprar els personatges perquè ell volia portar un heroi negre al cinema, una cosa molt xula que en els còmics havia agradat, però, clar, es va trobar en Warner DC, que ja en aquesta època era molt guardiana de les coses que tenia. I sí, tens els personatges, però no pots dir res de Superman. Amb la qual també desvirtua molt el personatge. I també demostra, igual que Space Jam, que pots ser molt bon esportista i no en tens ni idea d'actuar. Perquè Shaquille O'Neal és una pedra durant tota la pel·lícula. Parlant de superherois negres, no, va. Primer en Pau, que en té moltes ganes, va. Es pot insultar aquí directament o ens hem de... Hi ha menors flotant. Intentarem no fer-ho. Estem parlant de... A Marvel va haver-hi un boom de dibuixants i guionistes, més aviat dibuixants, una fornada jove de dibuixants que llavors es van independitzar, anomenats Tom McFarlane, Eric Larsen, Marc Silvestre, Jim Lee, etc. Tom McFarlane va ser el que va tenir més vista i va crear un superheroi que es deia Spawn, es diu Spawn, superheroi negre, que mor, fa un pacte amb el diable... Spawn. Fa un pacte amb el diable per tornar a la vida i tornar a defensar i venjar-se de... Perdó, jo vull sentir el que vol dir en Pau. Jo vull Spawn. Sentir què diu Spawn sobre això. Estem posant context. Els fem patir per això, perquè té ganes d'entrar. Però bueno, vam tenir una adaptació cinematogràfica. Pau, tot teu. Sí. Spawn és pitjor que Steel, per dir-ho així, directament. O sigui, és la pitjor adaptació de personatge de còmic que s'ha fet mai en cinema, directament. Tots hem passat per aquí amb els còmics
potser aquella època de que ens baixa la falera i comprem menys còmics, ens separem una miqueta, jo la vaig passar en aquella època abans de que naixés Image. Neix Image, Todd McFarlane crea Spawn, que és un personatge estèticament espectacular, la història és fosca, té personatges com en Violator que són espectaculars de com els veus en còmic. O sigui, jo allà em vaig tornar, diguéssim, és la meva segona renaixença en el món del còmic. Vaig començar a comprar Image com un boig i Spawn em va fascinar. El que ara es coneix com a hype, en aquell moment no hi havia aquest concepte, però a mi em va pujar a dalt de tot quan es va anunciar la pel·lícula de Spawn. Sortirà Spawn al cinema. Jo devia tenir 20 anys allà, suposo, i anava com un boig, esperitat, pensant que farien Spawn. Vaig veure allò, sí, 98, sí, correcte. Vaig estar a punt d'arrencar-me els ulls, no després de la pel·lícula, sinó durant la projecció. O sigui, la interpretació és dolenta, la direcció és pèssima, els efectes especials és que són ridículs, o sigui, tot. La recreació de l'infern amb tot l'exèrcit de dimonis també era meravellosa. Sí. L'únic salvable és John Leguizamo fent de Violator. Allò era... Fes saltar la llebre. Quin horror de pel·lícula. És que jo paro perquè insultaré molt. Però vull dir, em salvo d'una cosa, el que he dit, John Leguizamo fent de Violator. És l'únic mínimament salvable o que s'assemblava al còmic de la pel·lícula. I hasta aquí puedo leer. Veig que ningú... Perdona, veig que ningú diu res a favor, no? De Spawn? Tot és en contra. Jo volia intentar defensar-la, tot i ser molt fan del principi del personatge, però és que no es pot defensar. No es pot defensar. Amb la seva defensa diré que té una adaptació d'animació. No, ja, home, per defensar algú de Spawn. Que estava buscant, mira, ara disponible a Movistar Plus i a HBO Max. No, l'animació encara es pot veure, no sé si em va el que dirà. La sèrie d'animació és salvable. No, la sèrie d'animació, la sort que té és que et veu molt directament del còmic. Correcte. I ho salva. Passa que, clar, llavors el seu creador, jo et deia, la pel·lícula té el problema del seu creador, que ell volia mantenir el control, estar al cas, i que no és el mateix ser un bon guionista o dibuixant de còmic que guionista de cine o adaptar-ho al cinema. Fa anys que està intentant tornar-la a portar al cinema. De fet, Todd McFarlane ara ha anunciat que King Spawn segurament serà la següent adaptació que hi haurà de Spawn al cinema, cosa que em preocupa perquè King Spawn, diguéssim, és quelcom una mica diferent, que no és el personatge, sí que és el personatge original, però és evolucionat i això seria una cosa molt llarga de parlar. O sigui que ens trobàvem, estàvem a finals dels 90, va ser una època que pel lector de còmic va ser bastant nefasta. Tenim les pitjors històries de Marvel i de DC, probablement. Va renéixer això i veníem de tota una sèrie de pel·lícules que eren de segona línia, perquè des de la de Batman no hi havia hagut cap pepinazo en els cinemes de superherois. I clar, quan van sortir aquestes produccions de Steel i de Spawn, és allò, dius, li estàs donant la puntilla perquè no es torni a fer una pel·lícula d'aquest gènere mai més. Per sort, al cap de poc, Un any. va sortir la pel·li que per mi va redefinir el gènere en el sentit modern. I de fet, una pel·lícula que no estava considerada en aquell moment com a pel·lícula de superherois, sinó que era una pel·lícula d'acció-terror, diguéssim, que és Blade. Blade, amb l'Albert n'hem parlat alguna vegada, marca per nosaltres el punt d'inflexió nou del cinema de superheroi. Igual que va ser Superman en el seu moment, Blade torna a arrencar a la fet de poder fer bones pel·lícules que portin molt de públic i de bona qualitat de superherois al cinema. I no només això, jo crec que el que va fer Blade va ser decantar la balança. Fins ara, com he estat parlant fins ara, que les produccions audiovisuals de DC dominaven i eren de molta més qualitat que no pas les de Marvel, que torno a repetir, que si us voleu repassar totes, estan en aquest programa a YouTube. Un moment, treu-li el micro. No! I en canvi, quan va aparèixer Blade, aquesta balança que pesava molt a DC, va començar a pesar molt a Marvel. Perquè no només va venir Blade, sinó que van venir altres produccions que en parlarem després. Però jo crec que aquesta part del punt d'inflexió que deia en Pau també és punt d'inflexió per això, perquè la plata de la balança va caure cap a l'altre costat.
I que torna a ser una superproducció. O sigui, aquí hi havia pasta, hi havia recursos, hi havia molt bons efectes. La continues mirant ara i la pel·lícula s'aguanta molt bé. I clar, estem parlant de que té 25 anys, 26, no? 26 anys. 26 anys i els efectes aguanten estupendament bé. Amb una segona part molt digna i una tercera que no va agradar a ningú. Jo crec que la sort va ser que Marvel no li va donar importància. Va dir, volen fer una pel·lícula de vampirs, de Blade, com que era un personatge que no destacava gaire en els còmics, van deixar fer i per el no merdar-se gaire, la visió del director es veu molt reflectida. Jo només us dic que la meva experiència de Blade va ser a Girona, els de cine, no, els de l'entrada sí, els de l'entrada no sé com es deien llavors, Lauren, i com que vam arribar just a temps, a segona fila. Tu veus, l'inici de Blade, que és la pluja de sang, creu-me que te l'anaves traient de sobre. L'experiència era bastant dura, de segona fila. A Blade, en aquest cas, una de les millors presentacions que hi havia hagut fins a aquell moment de personatge. Aquesta escena de la discoteca. Això no sé si es sent. Que tens en Blade és magnífica, és espectacular. Anava volent la sang, la veritat que... Llavors, bueno, la segona de Blade es mantenia una mica i la tercera sí que ja anava més de capa caiguda. Diuen que hi ha d'haver-hi adaptació actual de Blade. Diuen. Actualment és la cinta maleïda de Marvel. Em sembla que si Gambito va ser la pel·lícula mai feta el 2000, Blade serà, la del 2020 serà aquesta, perquè no la farem. Marco, he vist que tenies aquí una puntada que no hem comentat, que volies destacar. Bueno, ens hem saltat una pel·li del 87 que té molt a veure amb Superman i no té res a veure amb Superman. He-Man. L'adaptació que van fer el 87 de He-Man, culpa de la Canon Films, que va derivar pasta de Superman 5 per fer He-Man, i He-Man és un esperpento. Tothom sap He-Man de los Masters de l'Universo, aquests dibuixos que veiem, van fer una pel·li que, com que no hi havia pressupost, la van portar a Nova York. I era com algo aberrante, cutre, que tu veies i dius, això no és He-Man. Un altre cop amb Dolph Lundgren. Jo haig de reconèixer que en el seu moment em va agradar. Si era petit, tenia poc criteri, encara no estava gaire ben format mentalment, ara tampoc, però bueno, en aquell moment era més acusat això, i reconec que en el seu moment em va agradar. Ara la mires i no s'aguanta per enlloc aquesta pel·lícula. No és He-Man, agafa el nom del personatge, Dolph Lundgren el fiquen així en musculós, Skeleton encara, vull dir, té el seu rotllo, el maquillatge era prou bé. Així podem dir que Dolph Lundgren ja s'ha carregat a dos personatges en adaptacions, He-Man i el Punisher, el Castigador. Tranquil·lament. Perquè és que són bastant dolentes les dues, No és veritat, realment, He-Man també és adaptació de superheroi, entenent el concepte de superheroi molt ampli, personatge de còmic, deixem-ho així, que no havíem considerat, i era el mateix, d'aquests esperpentos que es feia de comprar noms personatges i adaptar-los lliurement com es volia. I agafar culturistes o gent que no era actor per fer pel·lícules. Ens queden uns 10-15 minuts, anem accelerant. Una altra pel·lícula que potser al primer moment no van caure, que era de superherois, però llavors vas veient que realment és com una trilogia. Era una pel·lícula de Bruce Willis, que és El Protegido. No sé si esteu d'acord que va ser una pel·lícula de superherois. Sí, absolutament. El que passa que, a més, però ha agafat més forma al ser la trilogia completa. Però tot i així, la primera, jo ja me la vaig agafar com una pel·li de superherois, però que estava tapada. Era amb Bruce... Sí, costa molt. Tot i que et van donant pistes contínuament, perquè el suposat dolent, Don Cristal, ja et va dient i et va donant inputs de això és com en aquest personatge d'aquest còmic, això és com aquest altre personatge d'aquí. Tu és el bo, aquí necessites un dolent, i van passant coses, els accidents de trens, les catàstrofes i tal, no? Passa que és una visió molt particular i molt realista del gènere, però sí, un cop has vist després la trilogia que ha fet el director, està molt bé, molt xula. Aquest personatge també que vam descobrint que tenia una habilitat, que no faré cap spoiler a aquestes alçades, que era l'aigua. Desconeixem que té una habilitat. Sí, alguns al metro també tenen aquesta habilitat, saps? No, llavors era una pel·lícula per això, per destacar que potser no la teníem vinculada com a superherois, però bueno, jo recomano veure la trilogia, que és molt i molt recomanable,
Un altre abans d'entrar a l'edat moderna dels superherois per tancar és Mystery Man. Què aneu de dir Mystery Man? Jo aquesta la vaig veure molt tard. En el seu moment no l'havia vist i de fet quan dic molt tard vol dir que crec que fa entre 3-4 anys que la vaig veure per primera vegada. Bàsicament era un grup de no superherois, eren personatges amb teòricament un nom superpoders, que era Mr. Furioso, que eren Ben Stiller, i formaven com una espècie de grup de superherois amb gent amb poders molt xungos. Recordo que no sé si tirava pets o rots o feia molt mal olor. Sí. Un altre tenia una calavera que l'havia envoltat amb material i era una bola de billar, una bola de bitlles, de bolos, ja ho diré, una bola de bolos que es movia. Un altre que es feia invisible quan no el mirava ningú. Què dius? De què serveix això? Un altre que anava amb una pala i l'anava liant amb una pala. Era com una versió molt defenestrada i xunga de la Lliga de la Justícia, en la que ells, el motiu de juntar-se era per anar a salvar el Superman d'aquest univers, que l'havien capturat. Volien ser superherois però ningú els reconeixia i arriba el personatge aquest de Greg Kinnear, em sembla que era, que després salva i tothom el reconeix i té l'èxit que ells volien tenir. I veuen que al final el tio té una doble cara. Jo és una pel·li que em va semblar simpàtica. Sí, està amb un to de comèdia molt pronunciat, és molt divertida i te rasca el gènere des del punt de vista del ridícul simpàtic, no? I està molt bé. Però aquesta, el que xoca és que és gairebé contemporània a el que va començar també un dels grans èxits de Marvel, que va ser la trilogia dels mutants, els X-Men. I clar, tu veus una pel·lícula, veus l'altra i dius no pot ser que siguin del mateix any, doncs són del mateix any. Sí. I clar, però aquí ja és quan ja comencem a entrar en les grans superproduccions. Aquí Marvel, a través de Fox, sí que va ficar molts de calés per intentar portar a la Patrulla X al cinema. Però això és el vostre terreny. Aquí estem en el punt aquest que deia en Sergi abans de que Marvel anava de capa caiguda econòmicament, va començar a vendre o havia venut els drets d'explotació cinematogràfica de molts dels seus personatges i d'aquí que la Fox compri els mutants i fins a dia d'avui hàgim hagut d'arrossegar el fet de no poder fer servir mutants a l'MCU. El mateix va passar, tinc aquí, 3 anys després amb l'Spiderman, que també l'Spiderman el tenia Sony. La Sony d'abans i la Fox d'abans no eren la Sony d'ara, que fa coses molt demostrables. Sé que és un salt una mica temporal, però parlem de les dues juntes, però Spiderman és una magnífica adaptació del personatge, el que fa Sam Raimi, i X-Men, dintre de les limitacions que Singer va posar i de l'estètica que va imposar, adapta bastant bé els personatges de la Patrulla X. No és una adaptació fidel, evidentment. No, però era una adaptació digna i els que eren fans de Marvel, que en aquella època se'ns deien Marvel Zombies, hòstia, poder veure uns elements reconeixibles. Per mi, el Lobezno, que costarà un altre Lobezno, el que diguin, com ell, era impressionant. Una tormenta, que també la representava molt bé. Jo veure això, o llavors com saltem a l'Spiderman de Sam Raimi, imagineu-me el meu èxtasi de veure una Spiderman com Déu humana, que realment es columpiava i es passejava realment per Nova York. Va ser impressionant, aquí començava una altra època. Bueno, aquestes pel·lis són fruit de la venda de drets dels anys 80-90, no? Home, jo aquestes pel·lis, la veritat és que, clar, acostumat a no veure res de Marvel als cines i a les teles, de cop i volta et surten això, aquestes produccions, que el que menys entenia d'aquestes produccions és que la gent les critiqués. Això és el que menys entenia. Sobretot amb la part de Spiderman, que és el superheroi que més pròxim tenim, almenys nosaltres. Sí que totes les crítiques que rebien no els entenia, perquè jo pensava, ostres, ens estan fent una pel·lícula que està molt bé, sobre el nostre superheroi el veiem en moviment i amb unes garanties força bones i amb uns efectes molt bons, que no era allò que estàvem veient l'any 78 o 79. I em sobtava molt que això la gent que li agraden els còmics i que li agraden els superherois les critiqués, tant les X-Men com les de Spiderman. I jo recordo això, d'haver gaudit molt, sobretot la segona de Spiderman i la segona de X-Men, però que no entenia com hi havia tots aquests fans que la criticaven. Que, bueno, ja us espavilareu, I després ja va venir la resta, podríem dir, el gènere superherois que coneixem tots a partir del 2008, sembla que va ser.
Sí, però entremig d'aquest primer despuntar de bones pel·lícules també vam tenir uns bons petardos, eh? O sigui, vam veure com la Halle Berry feia una tormenta excel·lent a X-Men per després fer la pitjor Catwoman que s'ha vist mai en el cinema. Una pel·li absolutament defenestrable amb tot. O, per exemple, hi ha molta gent... Jo la defenso, jo la disfruto, sobretot en la versió del director, però Daredevil ha rebut pals d'una manera brutalíssima. Ben Affleck s'ha de defensar sempre, i tu ja saps que jo ho he reconegut, que per mi un dels millors Batmans és Ben Affleck. Sí. Ben Affleck s'ha de defensar sempre, i encara no entenc com no va sortir a Deadpool, tenia que haver sortit a Deadpool com a Daredevil, però bueno. Ja estic d'acord. Estic d'acord. Estava mort. Més spoilers que no fan ells, ha de vindre pas d'aquí per no. A veure, el Daredevil de Ben Affleck, sí, Ben Affleck te'l defensaré sempre com a director, com a actor crec que gairebé mai, però bueno, això ja són coses personals. En el seu moment era bastant gaudible. El problema és que ara t'envellim bastant malament aquella Daredevil i com més te la pensaves, més bé, vinguent del que veníem de l'Spiderman que deia, clar, inevitablement compares. I dius, hòstia, el bé que ho heu fet amb Spiderman, lo malament que ho heu fet amb Daredevil. Tot i que no és tan dolenta, no és Electra, per dir-ho així, o sigui, no és tan dolenta com la gent diu. No, però aquí vam veure que hi havia una doble vara de preparar les pel·lícules, perquè, per exemple, X-Men i Spider-Man, per mi, ja des del seu inici i plantejament, Marvel ho va fer molt bé, amb Quatre Fantàstics, que també és contemporània, la cosa no rutlla igual de bé. La primera sobretot encara. La segona és un desastre. I es dius, hòstia, m'estàs ensenyant que amb aquests herois clàssics estàs creant el gènere, venim de Blade, va ser un pepinazo, venim en aquestes, funcionen com un tro, la gent va a veure superherois al cinema, ja no ets mal vist per ser un friqui que t'agraden els superherois i llegeixes aquests còmics i els vas a veure en pantalla, perquè hi ha gent que no ha llegit res i que els està gaudint igual que tu, no? Però després te trobes amb aquestes altres versions, no? Te trobes amb la Catwoman de la Halle Berry, amb Daredevil, que molta gent la va criticar, amb els Quatre Fantàstics, i dius, tio, són els nostres grans personatges clàssics també, no? Clar, però això és un problema bastant endèmic del cinema i d'aquest tipus de... Ja no només dels superherois, sinó en general de qualsevol gènere que acabi triomfant al cinema. És a dir, es fa X-Men i es fa Spider-Man. Triomfen, porten molta gent i ràpidament s'afanyen a fer noves produccions dintre d'aquell gènere. Això ho hem vist també posi Crepúsculo, Los Juegos del Hambre, que van començar a sortir tot de productes basats en el mateix estil i que cadascun potser baixava una miqueta la qualitat. I el cinema de superherois, fins a arribar al que dèiem del 2008, quan Marvel ja marca una línia a seguir, DC ho intenta també per darrere i volen anar mimant la qualitat dels seus productes, a l'època anterior, amb el Batman de Barton ens havia passat, era aquell moment de dir, hòstia, el cinema de superherois ha triomfat perquè aquesta pel·lícula s'ha fet amb mimo, anem a fotre superproduccions o produccions acabassades. I evidentment surt Catwoman, surt Electra, surt Daredevil i surten tot de coses que no tenen la qualitat que van portar la gent al cinema a gaudir dels superherois. I després, evidentment, se'n ressenteix tot el cinema, perquè si una cosa té és que el ser, des del meu punt de vista, els ser universos junts, és a dir, Daredevil és de l'univers Marvel, se'n ressenteix tota la indústria. No és com, no sé, Divergente i Juegos del Hambre, que ja els independitzes. És un univers compartit pel bo i el dolent. Sí, i que no ho eren en aquell moment, d'univers compartit. Vull dir, eren productes independents però que la gent mentalment associa com a producte junt. Ara m'ha vingut com un flash, és que en 5 minuts i ja acabem. N'hem parlat i pels que som amants del còmic, un gran referent del còmic, en aquest cas també molt involucrat amb DC, tot i que va començar dibuixant Spider-Man, i molta gent no ho sap, que era l'adaptació de Sin City de Frank Miller. I no n'hem parlat, que també era una adaptació que sobresortia del que estava habituat perquè era molt en blanc i negre, destacant el vermell. Sí, aquí això ho va fer Robert Rodríguez, no? Va ser... Hi ha dues pel·lícules, la primera funciona molt bé com a adaptació del còmic. Com a gènere de superherois no t'ho acabo de comprar, però esclar, estava bé. Ve d'un guionista que és Frank Miller que ha fet el bo i millor en el gènere. Però la primera,
que jo crec que va ser com un experiment, va funcionar extremadament bé. Allò era una translació absoluta de les vinyetes en el cinema. I t'ho donava tot. O sigui, l'ambientació, el ritme, l'opressió, la foscor, moments de llum puntuals, estava molt, molt bé. I el personatge d'en Marv és un gran antiheroi del còmic i en allà funciona també com un tro, amb el seu final tràgic. Vull dir, està molt bé, és una molt bona adaptació, és veritat. I té una estètica molt clara. Tu veus una imatge i saps quina pel·li estàs veient, perquè estem amb aquells contrastos, amb aquells negres, amb aquells blancs, d'una manera brutal, que és una pel·li que és molt característica i a mi em va encantar. Potser per una propera xerrada podem parlar d'adaptacions de superherois o de còmic made in Spain. Super López, Anacleto, Zipizape. No, Zipizape prou bé. No, jo parlo Zipizape de la primera adaptació de Zipizape. Eren boníssimes. Que sortia un Hulk por ahí porque sí. Y había un cambrer que se empreñaba y es convertían en Hulk. ¿Por qué? Porque sí. Soy Zipizape. Ya está, Zipizape que era como, ¿pero esto qué es? I Super López, que una part va estar gravada al Pla de l'Estany. O sigui que també se n'hauria de parlar. No sé si ens ha quedat alguna cosa més per parlar o comentar. Marcos, Pau... No. Hi ha molt de cinema que no hem parlat. Watchmen, El Cuervo, moltes adaptacions que no hem parlat. Sí, perquè he vist que l'última del Cuervo t'ha agradat molt. T'han deixat molt, no, Pau? Moltíssim. Crec que fa bon Spawn, mira què et dic. És que la del Cuervo, només de veient el pòster, dius, malament, rai, ja anem del pedregar. Bàsicament volia dir que hi ha... Comunica el que passa amb en Conan, que comentava l'Albert, que hi ha moltes pel·lícules que el gran públic no associa a que són pel·lícules basades en còmic. El Cuervo seria una d'elles, Conan seria una d'elles, i que està bé que també que es descobreixi això, que el còmic ha inspirat moltes produccions cinematogràfiques i que és un gènere a tenir en compte. Com sempre ens passa amb aquestes xerrades, sempre ens queden coses pendents. Anem despedint, no? Ja està, ja ho tenim tot. Merci, Pau, merci, Albert, i com nosaltres diríem, aprofitem el Far Friki i que el friquisme us acompanyi. Moltes gràcies.